Nosaltres som una empresa familiar. Aquest any ja complim 60 anys. Ens dediquem a la fabricació d'envasos de paper i cartró per a la indústria alimentària. Actualment tenim 7 plantes distribuïdes, 3 aquí a Gandesa, 2 a Romania, una a l'Argentina i una que hem obert ara aquest mes de novembre als Estats Units. El nostre mercat va molt enfocat a clients de menjar, diguéssim, tant industrial com canal Horeca, com supermercat, hipermercat. El nostre envàs és un envàs primari, és un envàs que va en contacte directe amb l'alimentació i per tant nosaltres també seguim unes regulacions molt estrictes. El principal, ADN de l'empresa és la innovació. Nosaltres pensem que la nostra estratègia va molt enfocada en el tema de la sostenibilitat. Nosaltres tots els envasos que fabriquem són basats en paper i cartró i llavors això també hi ha un canvi de tendència al mercat. Molts dels nostres clients ens estan requerint noves solucions que actualment no hi són i això té el nostre equip d'I+D molt compromès i la veritat amb molta feina. De fet, nosaltres ara aquest any hem fet unes inversions dedicades principalment a la compra d'una nova laminadora. Aquesta laminadora ens permetrà fer complexos entre diferents tipus de paper, cartró i films, per tant aconseguir nous productes i nous envasos que compleixen amb aquestes noves normatives de la Unió Europea i també moltes altres per voluntat pròpia del consumidor. Actualment estem exportant el 50% aproximadament, principalment a mercats d'Europa, dels Estats Units i Sud-amèrica. Comptem amb aproximadament més de 30 països on exportem els nostres productes i la voluntat és seguir creixent en aquest àmbit, donat que també estem amb l'obertura de la nostra planta a l'estat de Pennsilvània als Estats Units, que reforçarà aquesta estratègia d'internacionalització. Doncs el Packaging Cluster per nosaltres és, te podria dir, com una guia, i un soci col·laborador amb el qual nosaltres podem confiar, de pensar en estratègies de futur, com també de col·laboracions que també hem portat a terme amb el Packaging Cluster i altres empreses sòcies del packaging.